t'has inspirat en una pintura en concret de Miró, que es diu pintura, que és un tríptic, que és la pintura per a la cel·la d'un solitari. I m'agradaria saber per què en concret aquesta obra i per què l'has triat per la teva recerca. D'alguna forma em vaig sentir bastant atrapat o bastant acollit, de fet, és la paraula, per al tríptic que, bueno, sí, i el tríptic està situat com en una mena de petit quarto dintre de l'arquitectura, que és un espai que també evoca molt l'arquitectura de l'espai mateix, vull dir que no... I que aquesta mateixa obra i l'arquitectura com està feta permet com sentir-te com molt acollit i molt recollit dintre d'això, no? És un petit micromón perquè després hi ha dos tríptics, un al costat de l'altre, però després ja no tornes a veure una dinàmica semblant a aquesta, no? Vull dir, ja no hi ha aquesta cosa que l'arquitectura acull. Com una capella. Exacte. I una mica el que em va passar va ser que ho trobo contemplatiu, vull dir, no és una cosa que em generi pensaments, però em deixa estar, que és una cosa que m'interessa molt més en qualsevol aspecte artístic. I després, dintre d'això, vam anar a veure la Teresa, que és la conservadora de la Fundació, i parlant amb ella d'art, de com Miró escrivia les seves llibretes, va sortir una mica la cosa aquesta de que Miró va dibuixar aquests tríptics mentre estava com si seguís els batecs del seu cor o la seva respiració. Una gran feina del coreògraf és estar observant i estar obert cap a allò que podria generar sentit. Planteja, per una banda, aquesta idea que és una continuïtat fragmentada, que és una idea que curiosament m'interessa molt, que no és pensar una línia és fer això, però a nivell visual veure una línia, si es queda el traç, veus una línia, però l'activitat corporal de la persona també s'endivina dintre d'aquesta línia, i veure el tríptic comences a veure aquestes idees de la tonteria aquesta de que quan et quedes amb un boli que té molta tinta, et quedes en un punt, la tinta va fent així, i després segueixes. Trobo que hi ha alguna cosa molt interessant amb aquesta continuïtat fragmentada. Trobo que aquesta idea de continuïtat fragmentada i de línia tenia a veure per mi també amb uns límits, amb com toquem els límits de certs espais, i hi ha un interès que tinc durant tota aquesta recerca, que és certs aspectes de la relació de dintre-fora en el museu. Dintre-fora pot ser partint de la idea de Miró com s'extreu a una altra cosa, però com també la mateixa arquitectura planteja com uns límits, fins on t'arriben aquests límits. I una mica aquesta línia em permet preguntar i reformular preguntes cap a seguretat, cap a educació, cap a no sé què, d'on és el límit, vull dir, on està el límit. I en aquest cas també és interessant aquest aspecte perquè em dona a veure una mica quina és la franja de moviment o quina és la franja de trajectòria que el museu permet, també. L'acció tractava una línia mentre jo m'estava escoltant els batecs del cor, cosa que fa que el tempo del meu cos ja sigui diferent, i aquest tempo, que és un tempo tancat, com meditatiu, és una cosa que també aporta unes preguntes al visitant, que normalment el visitant, o molts dels visitants que he vist en aquests dies, són visitants molt ocupats amb l'extern. Són visitants que volen devorar i veure. De fet, volen reconèixer més que veure, que diguéssim. I una mica hi havia alguna cosa també que em semblava interessant en aportar aquest lloc d'escoltar-se un mateix dintre un espai. I fins i tot m'ha vingut la pregunta de què passaria si féssim una visita al museu mentre realment estem escoltant els nostres batecs del cor, com ens canviaria també la nostra percepció del que estem veient, o si ens escoltéssim la respiració, o
no sé, si féssim consciència corporal de que tenim un cos que li està passant alguna cosa davant d'alguna cosa. No?